Recomanacions generals. L'habitació ha d'estar ventilada prèviament. Cal un lloc tranquil i confortable. Utilitzar el pulsioxímetre. I tenir mocadors a l'abast. A tenir en compte, cal descansar o parar si apareix dolor, sensació de fatiga, mareig, febre, sensació de falta d'aire. Si el pulsioxímetre està per sota del 90% o hi ha una diferència de 4 punts respecte a l'inici. En cas de no millorar, avisi a un professional. El llit ha d'estar a una posició de 35 graus i hem d'estar de cara cap amunt. Flexionem les cames, recolzem els peus al llit, ens asseiem correctament i comprovem els valors del pulsioxímetre. En aquest exercici, agafem aire pel nas i el deixem anar per la boca lentament i de forma constant. Ens col·loquem una mà al pit i l'altra a l'alçada del melic sense fer pressió. Agafem aire pel nas, inflant la panxa i traiem l'aire per la boca lentament. Hem de notar que la mà del melic es mou suaument quan agafem aire. A l'hora de deixar anar l'aire per la boca, la mà torna a la posició inicial. També hem de notar que la mà que tenim al pit no es mou. Cal descansar mínim 2 minuts entre exercicis, realitzant una respiració còmoda i agradable. Reviseu el pulsioxímetre. Feu 5 repeticions a cada exercici, sempre segons la vostra tolerància i les indicacions mèdiques.